línies R12, R13 i R14 i AVE llarga distància. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació. Pròxima estació, Polígon Industrial del Segre. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Alcoletge. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Vilanova de la Barca. Pròxima estació, Hermes. Pròxima estació, Vallfogona de Balaguer. Per demanar parada facultativa, pitgeu el botó de la porta amb antelació. Sol·liciteu parada. Pròxima estació, Balaguer. Aquest tren finalitza el seu recorregut en aquesta estació.